Bueno, hola, buenas tardes. Vamos a entrevistar a Nicolau Buxeten Moreno, atleta veterano M75 de aquí de San Boi de Llobregat. Y vamos a realizarle unas cuantas preguntas. A ver, Nicolás, ¿cuándo naciste? El 5 del 9 del 30. Del 30, o sea que ya tienes unos cuantos años. Sí. Mira, mañana mismo cumplo los 78. ¿78 mañana? Bueno, pues muchas felicidades. Sí, gracias. Comenzaré en una primera pregunta. ¿Cuándo comenzaste a practicar el atletismo? Tengo en el 77. ¿En el 77? Ajá. Porque hacía ciclismo antes. Antes feia ciclisme. Sí, com? De veteran feia ciclisme, vaig tindre un incident treballant al torn, se'm va tallar el tanyó d'Aquiles, i esclar, com l'hivern sempre, doncs, l'hivern m'adicava doncs, a córrer i fer, doncs, ciclocross i així. I al tallar, doncs, el tendó d'Aquiles, treballant al torn, doncs, em vaig tindre de passar a l'atletisme perquè em recuperava millor. El metge em va aconsellar que quan se'l corre em podria recuperar, si no, podria quedar coix. I vaig fer cas al que em va dir el metge, i plus vaig començar a córrer a peu, i fins. I quan ja havia corregut una carrera, així, ja, quan corria el ciclisme, i veia que anava, doncs, anava bé, doncs sí, em vaig dedicar, sí. I degut a això vaig començar a córrer doncs, maratons, en fi, l'atletisme fins a la fecha. Molt bé. I la teva vida personal, o sigui, què te dediques actualment? Actualment, doncs, estic jubilat, això. El que passa que, doncs, sempre tinc un hortet i m'adico, doncs, això, i entrenament. Cada dia, doncs, faig sobre uns 10 quilòmetres diaris. Diaris. Sí, i degut als accidents que he tingut, moltes operacions, doncs, vaig tenir deixat la Gran Fondo, que és el meu, i m'adico, doncs, ara, doncs, 5.000, 1.500 i carrers més curtes, perquè veig que d'aquesta manera em vaig aguantant. Molt bé. Això em va molt, sempre vaig quedant, sempre dels primers. I ara, te gusta participar o competir a les curses populars? Sí, algunes. Abans m'he dit que va bé, això ara doncs... Per disfrutar-les, avui. Sí, ara doncs ara he fet un pla, doncs... Corro unes 10 o 12 carrers en total a l'any. A l'any? L'any, d'algunes relacions que tinc. Vale, molt bé. I d'aquesta manera doncs em vaig aguantant i així, em van passant els anys i sempre més o menys estic al mateix nivell. Et recordes les millors marques teves de 5.000, 10.000, mitja marató i marató? Sí. Quines són més o menys? A veure, les bones doncs, principalment, doncs, ha sigut la marató. La marató. La marató, doncs, vaig fer 2:46, això als 52 anys, Vaja, vaja. Vaig fer la marató, 2:56, i feia 15 dies vaig guanyar el Campionat d'Espanya, de marató també. També? Sí. Vaig fer 2:49, i en fi, i cada any, doncs, sempre, doncs, en 6 anys que he pogut córrer els maratons, a partir dels 50 anys, com ja vaig començar, als 77 vaig començar a practicar l'atletisme. A partir dels 50 anys va ser com vaig començar a guanyar maratons. I en fi, i de Catalunya, doncs sí, tinc doncs els... tinc els 800, els 1.500, els 1.600 estic sempre sobre els 18, els 54, els 55, els 56... El 10.000. I el 10.000 ho tinc... en tinc en 36 minuts. 36 minuts. El segon d'Espanya, en Saragossa. Amb quina edat? En 52 anys. En 52 anys. Sí, en 52 anys. Molt bona marca. A veure, disfrutes la teva vida quotidiana? Disfrutes molt amb el que habitualment... Si no practico l'atletisme, em trobo que em poso malament. Te falta alguna cosa, no? No, és que em poso malament. Estic tot nerviós i m'engreixo molt ràpid. Em poso nerviós i... i tinc de fer el relatisme per trobar-me bé. Ja som dos, a mi també em passa. Sí. Sí, sí, sí. Ho tinc de fer-ho perquè si no em trobo malament. Sí, sí, ja ho tenim a la sang. Sí. Què voldria? Lleves alguna dieta o com és el que... Bueno, la dieta és la meva senyora, la meva companya, la que em prepara tot. Te mima. Sí, m'amima molt, m'ajuda.
y si no me entreno, em diu que no em donarà de menjar. Ah, sí? Oh, quina sort! Sí, sí. Diu, si no t'entrenes aquí no menges, eh? Ni te cuidaré més. Vale, vale, ui. Ui, tinc d'anar doncs, a Ralla, és la meva entrenadora. Molt bé, molt bé. I m'alimentes totes les coses que hi ha sobre... La Lolita, no? Sobre la bordilla. Molt bé. Treu les grasses, m'ho treu tot. ¿Recordas cuántas cursas portas actualmente desde que vas a comenzar al mundo del atletismo? Bueno, yo calculo que sobre, doncs, sí, 300, sobre unas 500. 500 sí, cursas. Sí, sí. Todo un récord, ¿eh? ¿Quines categorías has ganado tanto el campeonato de España como el campeonato de Cataluña? De Cataluña. En el 45, en el 55. Otro, todo en el llistat, no? Que m'has passat. Allà puc mirar-ho tot, home. Molt bé. Si vols t'ho vaig dient. Sí, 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 sí. Tens sí. Aquí o no? No, no, ja puc parlar, ja, ja, ja. No. Puc parlar, puc parlar. No, ben no és que aquí ho tinc apuntat fins al... En el llistat, des de totes les categories, sí, no s'ha guanyat, no? Sí. Molt bé. Si vols ara, doncs, te la busco i sí, ho dic sí, les sí, categories sí, sí. Totes. Sí, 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 ja la apuntarem, molt bé. Trofeos que posees, ¿recordes? ¿Quina cantidad de trofeos? Trofeos y medallas, pues, se'n van ben bé cap a las 400. 400. 400. De las 500 curses has guanyat sí, sí. Casi todo. Y de estas 400, pues, casi, casi es pot dir, pues, unas dues terceres parts son primers. Primers, segons, sí. Molt bé. La teva carrera deportiva, ¿cómo te gustaría acabarla? Hombre, a mí me gustaría arribar al més vell de España, corrents, corrents. Que estic a punt, ¿eh? Ya, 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 ya. Falta quatre, molt poc. Que n'hi ha 4 o 5 molt de poquet. Més. D'Espanya pot haver, calculo jo, pot haver, doncs, 5 més grans que jo. 5 més. Sí. Jo voldria arribar al més gran. Una d'elles és el Constantí, no? El, com se llama? El de Sabadell? De la... Constantino, no? Sí, sí. Bueno, no, aquest... No, el Aquilino Soto, no? Sí, bueno, aquest ja... Aquest ja no corre. Corre ha colgado ja la... Va córrer el Campionat d'Espanya i prou. Uh-huh. Això ja ha deixat de córrer. Ja ha deixat. Sí, sí. Sí, perquè aquest ja es pot dir que ja no corre. 85, 86 sí, sí, anys, ja no? Fa 3 anys que ja no competeix els Campionats d'Espanya. L'Aquilino Soto. Sí, aquest era el més gran. Ara jo sóc el més gran de Catalunya. Va. I d'Espanya pot haver, doncs, més grans que jo, pot haver 4 o 5. Sí, sí, sí. Jo que sàpiga, n'hi ha dos. Ara, jo sempre n'hi ha alguns que no concedeixo. Mm-hmm. Bueno, i com te trobes actualment? Jo bé, de salut. Està bé? Està força bé? No tinc res. No, tan millor que jo, no? De les sangs ho tinc tot bé, i sempre, doncs, les posicions, doncs sempre, les posicions sempre estan 53, 54, ah, 5, entre 52, 54, depèn. Està molt bé, eh? Bé, i me recupero molt ràpid. A cap d'un parell de minuts, així faig un esforç gran, i estic recuperat. Sí, me recupero, jo es diu molt fàcil, perquè com vaig guanyar el campionat d'Espanya, i els 15 dies vaig guanyar el Campionat de Catalunya de Maratons, vaig guanyar 3-2, em van vindre, doncs, d'alta de rendiment de la Blumen, sí. Em van vindre a buscar, que em volien veure com estava físicament. Perquè això, fer dos maratons en 15 dies, sí. Que no era normal. I una persona amb 52 anys, fer una hazaña així i guanyar les dues, i la segona I encara no, més no, bé, no, és... Perquè té molt de mèrit, eh? Sí, perquè això. La primera, en el Campionat d'Espanya, que va ser València, doncs vaig quedar doncs, el primer. I això que ho vaig fallar, perquè em vaig voler liar amb els joves i vaig passar la mitja maratona amb ells amb una hora 17. Ostres! Això al partit dels 25 anys vaig quedar... Vaig quedar que ho perdia tot. Això, com anava el primer de la meva categoria, dic, sí. No, no, fins que no em passi tres corredors, jo vull acabar la carrera, ah, i sí, sí, vaig fer el primer. Inclús a l'esprint vaig guanyar el segon de la categoria més jove que jo, de 5 anys més joves. Sí. I els 15 dies vaig vindre a Barcelona, de Catalunya, i vaig fer 2:46.
Y es que eso, en el entrenamiento del volumen, me van a venir a buscar. Ya es corre, 2.46, sí. Una maratona. Menos de 4. Me va a sortir 3.52 por kilómetro. Y yo que a 6 kilómetros me voy a dejar anar, porque digo, ¿por qué voy a correr tan si el segundo ya portaba 20 minutos? Claro, claro. Y sí, sí, yo voy a acabar, dius, pero ve. Ve, ¿no? Y sin saber ahora iba toda la carrera. ¡Hala! Vaya, vaya. Porque yo, maratón, un camello, como un camello, sí. Vamos. Sí. Yo la maratón, pues, generalmente no me caiga. Aguanto, no aguanto, aguanto. Oh. Es que no pienso ni mal, ya pienso que tengo de arriba. Corre, sí. Arriba a la meta. Sí, sí. Aquest any... I ja vam veure, doncs, vam fer una revisió. Sí. Em van mirar tot i em van dir, escolta'm, xaval, em van dir xaval. I tenia jo ja 50, ja tenia jo ja, sí, tenia ja 55 anys, Com jo, 50 anys, un xaval. I em van dir xaval, diu, escolta'm, estàs preparat per fer grandes curses, Diu, perquè em va entrar, doncs, una revisió fantàstica. Sí, sí, ja vam veure que, doncs, esclar, van fer les proves, sí, la prova de la bicicleta, i vam veure, doncs, que em van posar, doncs, la màxima velocitat, que va dir, bueno, farem això, que em van fer 4 proves. Sí. Diu, a base de bicicleta, 3 minuts, això, esclar, corria 3 minuts de bicicleta, això, els 2 minuts com, i 3 minuts de repòs. Això, el que passa que ja quan portava ja un minut i mig o dos ja estava normal. Ja estava al 52, 53, i d'aquí no em vaig. I al final m'han posat, doncs, la més forta. Diu, ja, perquè diu, aquí, si, quan arriba a 180, diu, diu, pararem, perquè això és molt fort. I em pos que passin ja d'aquí. Sí, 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 sí. I sí, sí, doncs, esclar, ja es va estar estrany, perquè vaig anar, esclar, vaig anar pujant, perquè se'm semblava que puja jo, com si puges pujant és molt fortes, com si puges a Tarragonet i coses així. Sí, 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 sí. I esclar, això... L'esforç molt gran. Això els va estranyar que es que va anar pujant a 170. I diu, no, no, més tirant, ja portava 2 minuts. Això és que a partir d'aquí, contra de 170, vaig tornar a baixar. Vaig arribar a 155. Això, vaja, fent l'esforç. Sí, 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 sí. I els van quedar parats. Vaja. I em van dir, xaval, diu, estàs? Per fer grans excurses, si estàs preparat, sí, sí, per grans excurses, sí, sí. Ja pots fer els maratons que vulguis. Vaja. Sí, sí. Una condició física insuperable. No, si tinc aquí els papers i tot. Aquesta temporada, què vas fer? Jo no tenia temporada, tot l'any. No, no, però aquesta temporada, què vas fer? Sí. Un campionat de Catalunya, d'Espanya? Bueno, aquest any... Vas a competir una mica més, menys? Aquest any, doncs, bueno, entre l'any i aquest any, sí. Doncs, vaig fer, doncs, els 5.000, a València, al Campionat d'Espanya, vaig fer els 5.000, vaig quedar al 4. I després vaig fer els 1.500, vaig quedar al tercer. Al tercer. Tercer. Això és el que passa, que ara estic corrent en 3 anys més joves. Ah, més joves. Més joves. Sí, sí, sí. Perquè jo, quan arribes... Al 75 i tu que tens el 78, no? El 75... Al 80, no? Al 80 menys un dia. Clar, clar. És a dir, que ara em falta, doncs, 2 anys ja per saltar-me els 80. I els 80 ja més se'n corre un. I que ja no sé què fer si corro sol. A veure si m'hi acabi tan bé, eh? Aquest és el problema. Si m'arriba... Aquest és el problema, perquè a mi m'agrada que hi hagi més gent. Que disfruto més. Clar, clar, la competència. Sí, sí. I després també vaig córrer, doncs, el de Catalunya. Els 5.000 vaig guanyar, 1.500. Després també... Aquest any, doncs, al març vaig guanyar el Campionat d'Espanya de cross. També. Vaig fer el primer. I, en fi, em vaig aguantant. Molt bé. Bueno, pues... Vaig aguantant. De moment acabem aquesta entrevista amb el Nicolau i que sigui per molts anys. Gràcies. Per felicitat. Sí. Moltes gràcies. De res.